nenes, avui la Noelia us ha fabricat la màquina de rastar. He fet servir una capsa de cartró, 3 rotllos de paper de vàter, cartolines de colors, taps i la vareta màgica de la Noelia. Amb aquesta activitat treballarem la comprensió de la resta i la importància del càlcul mental a través d'objectes i situacions quotidianes. D'aquesta manera s'adquireix més fàcilment el concepte de subtracció. Comencem a restar! I diu 7 menys 5. Comencem. Col·loquem aquí el número 7. Doncs hem d'agafar 7 taps. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Molt bé. Diu que hem de treure 5. Col·loquem aquí el número 5 perquè hem de treure 6 taps. Ara, com ho fem? Doncs amb la vareta màgica hi fem 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé! Quants taps queden? Queden 2 taps. Doncs col·loquem el número 2. Repassem. 7 menys 5 igual a 2. Molt bé! Fem una altra? Sí? Doncs vinga, fem una altra. Agafem els taps. Els tornem a col·locar. Estan aquí amagadets, ho veieu? Doncs vinga. Ara ens toca fer aquesta resta. 6 menys 3. Doncs hem de col·locar el número 6. Hem d'agafar 6 taps. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. A veure, tornem a col·locar, que s'ha escapat. Molt bé. I diu que hem de treure quants? 3. Molt bé. Doncs 3. Agafem la vareta màgica i fem fora 3. 1, 2 i 3. Quants taps han quedat? 1, 2 i 3. Agafem el número 3. I què diu? 6 menys 3 igual a 3. 3 taps! Molt bé! Aquesta vareta sí que és màgica. Doncs apa, ara vosaltres a casa ho fareu superbé. Petó per tots! Muah!